Bueno, comencem un nou vídeo. Avui us porto un vídeo diferent. Avui és diumenge, estem diumenge a la tarda, estem tranquils. I farem un vídeo diferent. Avui el vídeo que farem és d'anàlisis de gràfic. Us ensenyaré com jo em preparo la sessió i com identifico les zones. Vale? Em va agradar molt un comentari que em van fer en l'últim vídeo, que justament em demanaven que aviam si podia ensenyar també com identifico les zones que us mostro i que us passo també, que penjo en el pre-market, no? Abans de començar la sessió. Vull que sigui un vídeo breu, no serà d'una hora, espero, però us aniré ensenyant a mesura que com jo preparo la sessió. Vale? Vale, perquè no sigui tan avorrit, posarem una miqueta de música de fons. Suposo que no molesta, no? Que sigui sutil i ja està. Fins i tot jo la sento, potser massa forta, aviam, la baixem per aquí i ja està. Així és. Així està perfecte. Vale, anem a fer. Aviam. Primer de tot, jo analitzo sempre a TradingView. Vale? Em porto el meu ordinador, me'n vaig a algun lloc on sigui i analitzo TradingView. És una plataforma que jo us l'aconsello, va molt bé, és per mi la millor en base per analitzar, vale? I res, a partir d'aquí doncs, vaig indicant totes les zones. Ho farem des de zero. Per tant, jo cada matí, cada pre-market, el que faig és eliminar totes les meves zones que havia fet anteriorment. Com si s'haguessin donat o no. Ho vull tornar a analitzar de nou. Per què? Perquè al final és una forma que per mi m'ajuda a no quedar-me amb el que ja havia fet, sinó aviam si hi ha alguna més a part del que vaig veure el dia anterior, no? Si tot està bé, sortiran les mateixes zones. Aquesta zona, per exemple, ha de sortir, perquè és potent. Aquestes, les que no s'han donat, també haurien de sortir, no? Perquè encara no hi han tocat, però haurien de sortir per si soles. Que em repeteixo la feina? Sí, però ja m'està bé, perquè és una forma de veure de nou. I, sobretot, per mi, és netejar-ho tot, de nou. Per tant, ho eliminem tot. Això és el que faig. A mi m'és igual, el que hagi marcat el dia anterior, sí que em miro aviam si s'havien donat o no. Això ja ho he fet jo prèviament, he vist que es donaven perfectament les zones i jo buscava. I llavors també em centro doncs, en uns time frames en concret. I això es basa molt en l'operativa que tu vulguis fer. Si, per exemple, tu vols fer una operativa de scalping, com és la que jo estic fent, la de scalping, que al final és una operativa rapidíssima, que no dura no dura més de, jo que podria dir un scalping de, ho podeu veure pels meus vídeos, però els meus vídeos són scalpings de 2 minuts, com a molt, 5 potser, i mitjanes d'un minut. Per tant, a mi, per jo fer un scalping tan ràpid, les zones que jo identifico amb els meus time frames és, com a molt, són la d'1 hora, 15 minuts i acabo rematant amb 5 minuts. Menys de 5 minuts no m'agrada perquè hi ha massa brutícia. No m'indica res a mi, ni de 2 minuts ni d'1 minut. Això ja ho faig en el mateix moment que estem operant, que vaig analitzant el price action, a la d'1 minut. Però a mi m'agrada analitzar amb 1 hora, 15 minuts i la de 5 minuts. La de 5 minuts és per analitzar pràcticament per mi el pre-market, el post-market i el pre-market. La d'1 hora és la que identifico zones importants, zones fortes. Vale? Que aquí vegi, per exemple, aquí en veig una, aquí en veig una altra, aquí també n'hi ha una altra, mínims, màxims, no? Mínims i màxims, bàsicament. Order flows, per dir-ho d'una forma, també. I la de 15 minuts, per què la utilitzo?
Doncs bàsicament per allò que sempre us he dit, que a mi m'agrada tant, que són les línies de tendència dinàmiques. És a dir, d'aquí a aquí. Això ho identifico en 15 minuts, amb time frame de 15 minuts. Ja està. No vull ni la d'una hora, la d'un dia, ni la de 4 hores, ni la de 3, ni la de 2, sinó una hora. És el que a mi em funciona. Aquí ja cadascú ha de saber com ho vol analitzar. Vale? Però és prova i error, prova i error. Per què no me'n vaig tan lluny d'una hora? D'un dia, per exemple. Perquè això són time frames que són per... Vale, sí, puc dir, ostres, doncs aquí hi ha una zona molt important que podríem dir aquesta pujada, no? Doncs aquí seria una. Ha tocat més? Sí, vale, ha tocat aquí, doncs l'actualitzem, aquí, sí, ok, vale, però és que estem molt lluny d'aquí. I aquí ja estem molt apretats, per tant jo necessito més detall. Les de timeframes de setmanals, diàries, i de 4 hores les utilitzaré sempre i quan jo vulgui comprar una acció, que no me vagi a fer scalping. Sí, que digui, vale, on estem ara? Vale, doncs estem en un moment que el mercat, evidentment, és creixent, no? Estem així, estem pujant, tornem, fins i tot podríem dir, vale, estem pujant, d'aquí encara estàvem pujant, i què ha passat aquí? Doncs aquí sí que veiem que ha canviat. I què ha canviat? Doncs que hi ha hagut un trencament de tendència. Això és un punt molt clau, molt important, perquè podem dir que realment ja no estem en canal creixent. Ara ja estem en canal decreixent. I a sobre no te l'estan trencant, el canal decreixent. I és un canal decreixent molt agressiu. No continuarem així. Però això ja te l'han trencat. Però el macro no. El macro encara no te l'han trencat. I el macro podríem dir que és aquest, o venint realment des d'aquí a aquest, podríem dir. Després d'aquí tindríem doncs, aquest altre, d'aquí a aquí, no? Per tant, aquestes línies de tendència, macros, que són a diàries, són importants, molt importants, però no si fem scalping. No si fem scalping. Perquè scalping és que no t'entra. O sigui, jo veig això i el que et diré és fins que no em diguin el contrari continuarem baixant. I fins on podem baixar? Doncs fins a aquesta zona d'aquí. Podem baixar fins aquí, per exemple. O una altra vegada tocar aquest mínim. Fins que això no faci un altre trencament, toqui aquí, que jo crec que tocarà aquí de nou, i després continuarem baixant de veritat, perquè jo crec amb el retest, no? O sigui, el que no crec és que continuem fent això, aquesta baixada tan agressiva, no? Però bueno, el que us deia, que me'n vaig. Avui us centraré en les zones com jo les identifico. Evidentment, faré més vídeos d'aquests perquè tenia organitzat en el canal una llista de moment tinc 3 llistes de reproducció, una fase 1 de la compta de fondeig, una altra com la que estem ara, que és fase 2 de compta de fondeig, i llavors una altra llista que és justament anàlisis, no? Ajudar com almenys jo analitzo. Que ja us dic, o sigui, això és algo molt personal. Però una altra de les coses que a mi m'agrada analitzar d'una manera és el més simple possible. És que no t'utilitzo, quan fem, per exemple, grans macro, o sigui, anàlisis profunds, sí que em miro el volum, perquè el volum t'identifica moltes coses, no? Ens identifica moltes coses. Normalment, quan pugem, el volum baixa. Vale? La línia de tendència de volum, quan puja, va baixant. Va baixant. Això és quan estem en moments creixents. Quan hi ha un moment de creixença, o sigui que anem a la baixa, el volum puja. Vale? Això és una que també podem anar veient, no? Si el volum està pujant, com aquí, podem dir que aquí va tocar fons, aquí va ser el màxim històric,
També t'estic dient que estem mirant el Nasdaq, els futurs del Nasdaq, però aquest tipus d'anàlisis aplica per tothom, per tots els instruments. Pots fer aquest tipus d'anàlisis a Forex, a accions, a índex, el que vulguis. Small caps, tot, el que tu vulguis. Vale, doncs ja veieu, quan estem baixant, s'incrementa el volum. Vale? Són coses que hem d'anar sabent. Però bueno, que jo no li dono importància perquè per fer la meva operativa és que no em miro ni el volum. Per què no el miro? Perquè realment el volum, jo a la que l'analitzo, puc saber més o menys on hi haurà volum. Per exemple, aquí. Això és una bona zona, no? O sigui, estem baixant, baixem. On para aquesta baixada? Aquí. Aquí para, no? Doncs per mi aquesta és una zona important. Vale? Per què és important? Doncs perquè justament es paren aquí. La baixada para. Torna a pujar, para aquí. Tornen a pujar i després quan la trenquin faran el retest. I és el que fan, no? Paren, toquen, se'n van, tornen a tocar, marxen i què fan aquí? Trenquen. Retestegen, baixen. Intenten pujar, baixen. Tornen a tocar i baixa. Toca i baixa. Toca i baixa. Aquesta zona, això és boníssim. Per tant, això serà una zona que marcarem, evidentment. És tan senzill per mi les zones com marcar-les com una zona que ha sigut suport en diverses ocasions, a partir de 2 ja m'està bé, perquè la tercera m'agradaria entrar a mi, i que després sobretot passi suport, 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 trenquin, resistència. Intent de resistència, ai que vaig, toco resistència, resistència, resistència i me'n vaig cap avall. Sí? Doncs això és el que farem. Llavors, tampoc analitzo amb DMAs. DMAs que són les línies de tendència dinàmiques, no? Ai, les medias mòbiles, les típiques. 20, 30, 100, 50, 200, 100. Per què? Per què no m'hi fixo? Perquè és que em donen molt soroll. Ho he intentat, però és que no m'ajuden a la meva operativa. Per tant, jo vull intentar fer simple al màxim. És a dir, marcar les meves zones i ja. I si aquestes zones estan ben marcades, estic segur, perquè ho he comprovat, que si després poso alguna media mòbil, aquella media mòbil està per aquella zona. I això determina que estan ben posades les zones, no? Per tant, què anem a fer? Bueno, doncs anem a analitzar. On estem? Primer de tot, vull saber on estic. I jo estic aquí. Vale, doncs me'n vaig amb la d'una hora i diré, no cal que me'n vagi molt lluny, perquè ja no em serveix. O sigui, el que volem analitzar és analitzar el més a prop possible del preu, perquè és el que realment han reaccionat, no? A la que ja ens anem molt lluny, serà una possible zona on realment, el preu es pot parar. Però no m'agrada. M'agrada, sobretot, a prop. Ja estem analitzant des de, no sé, un mes vista, 2 mesos vistes. 3 ja no m'agrada tant, però seria el màxim. Si, per exemple, aquí estem tocant aquesta zona i no tenim res, i ens anem, aquí sí que me'n vaig lluny, fins que vegi quines són les possibles zones, no? Però anem a analitzar. Una hora. Vale. Si el preu està aquí, i jo vaig a preparar-me la sessió d'avui, per exemple, fins on marcaré jo les meves zones? Com a molt, un 10% amunt, que seria fins aquí, i com a molt altre, un 10% avall. Perquè no podran baixar més que això. Perquè com sabeu, o si no ho sabeu, doncs els mercats, a la que tenen una baixada de més d'un 7%, obligatòriament tanquen el mercat per protegir.
O sigui, és excepcional. El que va passar aquí, aquestes pujades i baixades tan bèsties, són notícies dels arancels, però no és lo normal. En una sessió lo normal és tenir 2 punts, un 2% de pujada, un 3%, 4 si m'apures molt, però un 10% de baixada segur que no la tindrem. I si la tenim, trencaran. O sigui, et pararan la sessió. De pujada no la paren, però un 10% de pujada és molt poc usual. Què tenim aquí? Doncs tenim que, per exemple, aquí tenim una baixada d'un 6%, aquí tenim una altra baixada important d'aquí a aquí d'un altre 6%, i després tenim aquí una pujada que ve d'aquí a aquí, un 10%. Una altra baixada d'aquí a aquí, un 8%. No superen el 10%. Una altra pujada d'aquí a aquí, un 12% en pujada, però això hi ha pre, post i sessió. Veieu? No és necessari anar a analitzar, ara jo que estic aquí, analitzo aquestes zones d'aquí. Anem a analitzar aquesta zona d'aquí? No, és absurd. No pujaran fins aquí a la meva sessió. Que ho vols deixar analitzat? Sí, pots deixar-ho analitzat, però no. O sigui, per mi, d'aquí, si vull analitzar per la sessió d'avui, faré, vale, fins on? 10%, màxim. Vale, doncs ja sé que el meu màxim serà fins aquí. D'aquí cap amunt no vull analitzar més, perquè és molt poc probable que ho passin. D'aquí cap avall, un 7%, i és que ja m'està bé. No m'anirem una sessió una altra vegada a aquest fons. Per tant, analitzarem a partir d'aquí. En aquest marge d'aquí analitzaré. I prepararé la meva sessió aquí. Sí? Vale. Hem analitzat això. Què fem? Com que hem dit aquest punt, ja ens està bé, no? És un bon punt, aquest. Per tant, si ens anem, què direm? Quins són els punts bons aquí? Doncs ja ho tenim clar. Zona. Doncs podríem posar aquesta fins aquí, podríem dir, no? Per què? Sobre jo ja tinc posat el TradingView, pots fer plantilles, no? I poso zona important. Doncs me'n vaig. Tot el que és, per mi, gràfic analitzat a nivell d'una hora és zona important. Per què seria una zona important aquesta que us acabo de posar ara mateix? Doncs molt fàcil. Perquè aquí tenim una baixada, que ja l'estan trencant aquí, això també seria una bona zona, això seria una molt bona zona. Per què? Perquè tenim aquí, toquem, estem baixant, no? Estem fent així. On es paren? Doncs paren aquí. Perquè no hi ha cap altre mínim en aquest transcurs. Per tant, això és important. Es paren aquí? Doncs la zona és aquesta. Què fan? Una altra zona per aquí. Intenten pujar, baixen i on es paren? Una altra vegada, aquesta zona. Aquí, aquí, aquí. Tornen a pujar i on es paren? Aquí, però no hi ha, no? No m'agrada, o sigui, aquesta ja no la poso, perquè ja s'escapa del nostre rang, també. I què fan? Vale. Aquí veig el que realment a mi m'agrada. Què fan? Aquesta zona, que és suport, o sigui, aquí tenim suport, i aquí què fan? Possible suport, es paren aquí, no? Això podríem dir, bueno, es paren, ja la volen trencar, però acaben de pujar, no? Encara. Per tant, encara suport, tornen a pujar per agafar carradilla, baixar de veritat, trencar de veritat, sí? Aquí trenquen de veritat, i ara què fan ja? Resistència, resistència, i me'n vaig cap avall. Aquí ja passem a resistència. Ens anem avall, tornem a pujar, pugem, anem pujant, no poden. Resistència. Sí, aquesta zona és important. Per tant, aquesta és la més important que tindrem a dalt. Llavors, l'ajustarem. Vale? L'ajustarem d'aquesta zona. Això ja estem molt lluny. Què farem?
Doncs l'ajustarem aquí. I què farem? Doncs l'últim toc més amunt que va passar d'aquesta zona és aquesta d'aquí. Veieu aquest punt? Doncs per mi aquest punt serà el màxim d'aquesta zona. Si volem clavar, posem el line aquesta i ja està. I punt mínim d'aquesta zona? Doncs podríem acotar-ho encara més a aquesta d'aquí. Però bueno, està bé. De moment tenim aquesta zona. Vale. La fixem. Una altra de les coses que m'agrada fer quan tinc una zona, quan les tinc totes preparades, el que faig és l'agafo i les coordenades les clavo. És a dir, aquesta m'agrada perquè ja està acabat 0,25, però aquest pico i 83 no m'acaba d'agradar. Per tant, jo què faré aquí? Quan aquest tira cap avall faré 80. Ja està. Per què? Perquè tu creus que els algoritmes que hi ha els hi posen el 0,25, 0,75? No, busquen números rodons. Per tant, jo l'acabo configurant amb número rodó. Ok. Tenim la nostra primera resistència marcada. Quina serà la pròxima? Podria ser aquesta? Sí. Està molt a prop. No m'agrada d'aquesta. Anem a buscar les més interessants de moment. Aquesta seria de la de sobre i segurament que aquesta pràcticament ja la deixaré i la trauré i posaria més aquesta d'aquí, perquè és la que més, l'última que ha tocat, no? Però vale. Anem a veure. Quina altra zona és important per mi? Aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí és una zona importantíssima. Per què? Ara sí que traiem això. Perquè després continuem baixant i on ens hem parat? Doncs ens hem parat aquí. I a més, ens hem parat en pre-market, que això sí que no m'agrada més analitzar-la amb sessió. Jo ho tinc identificat aquí com a sessions. La zona més fosca és la sessió, en realitat. Vale? La sessió d'Estats Units. I aquí què tenim? Vale? Pues parem. Podem posar aquí, si és que és igual. Podem posar fins aquí, vale? Baixem, anem baixant, toquem, tenim, aquí tenim un toque, un altre toque, pugem, un altre toque, el trenquem i ens estan dient que volen sobrepassar aquest tema, aquest punt. I la clau quina és? Això. Per mi això és agafo embranzida i trenco. Trenco cap aquí. Però quan trenqui, amb aquesta vela d'aquí, això és una boníssima vela, amb aquesta vela d'aquí, que trencaré, què faré? Retest, i aquest retest és la nova resistència. Abans teníem suport, i ara és ja resistència. Sí? Per tant, això és una zona, de moment, fins on tenim, que és important. Ja la retocarem, ja la posarem. Per què? Perquè aquesta zona ara ja l'han tocat i ja és més forta aquí dalt. Però bueno, veurem com acaba aquesta zona, no? Jo aquesta zona quasi que et diria que seria per aquí, més o menys. I possiblement aquí. Això és, bueno, intent de passar, però no. Aquí posaria una línia, potser. Diria, vale, hi ha aquesta zona, però en aquesta zona d'aquí hi ha una possible zona que si la passen, ojo, que no passaran per sobre d'això, no? Ja us explicaré. Vale. Una hora. Què més tenim? Tornem, baixem. Quina és la segona zona clau d'aquesta baixada? On es paren? Doncs aquí. I és el mínim que anirem nosaltres a buscar. Per tant, amb gràfic d'una hora tenim, per mi, aquesta zona, que no m'agrada tan gruixuda, tan ampla,
Doncs què és aquesta zona? Aquesta zona és important. De fet, de moment la posaré aquí. Perquè és el mínim. És un mínim que no han pogut traspassar. I han agafat força per pujar una miqueta. Vale? Aquestes serien les zones d'un minut, perdoneu, quin susto que m'he fet ara. D'una hora, les més importants. Però n'hi ha una altra que és bastant important, que són aquestes d'aquí. Veiem on realment ha reaccionat el preu. Aquí ha reaccionat, aquí ha reaccionat, això és resistència, resistència, i aquí ha reaccionat. A tot això és suport. Torna i un altre suport. Per què? Han acabat just en aquesta zona d'aquí. Per tant, aquesta zona és una zona interessant per marcar. I d'una hora. Que si no la trobem en una hora, la trobarem en 15 minuts o 5 minuts. Però a una hora, jo el que vull marcar són les zones on el preu realment hi ha moviment fort, no? Per tant, gràfic d'una hora, aquí marcarem el mateix. Marcarem potser fins i tot per aquí i de moment això. Vale? Però ara, si anem acotant, com us he dit, hem d'anar veient més, acotar el preu, comprimir-lo per veure més detall, no? I sabem perfectament quan hi ha un moviment de subministre, digueu-li com vulgueu, on realment s'acumula volum, és en aquestes zones d'aquí. Aquí hi ha una resistència, la passem, toquem, suport, suport, suport. Aquí la prostitueixen per dir-ho d'una forma, que ja marcarem aquesta zona, però la marcarem a un gràfic menor, però la zona més clau seria aquesta. També fins i tot podríem començar a retocar i dir, vale, doncs per què no aquesta? O per què no aquí? No? O aquí. Aquesta zona també es veu interessant. Per què aquesta zona es veu interessant? Doncs perquè tenim aquí una resistència, la trenquen, però la trenquen massa. Per tant, buscarem aquesta zona d'aquí, inicial, com hem dit. I aquesta la posaríem gràfic d'una hora i per mi és zona important. Una altra zona important que l'estic veient i m'agrada és aquesta d'aquí. Aquesta zona d'aquí és bastant interessant. Vale? Llavors, tenim una miqueta d'unes zones no tan interessants, però aquesta que havíem posat a l'inici, ara ja la podem moure. I on la posaríem? Doncs la clavaríem aquí. I si ens hi fixem, aquest màxim que hi ha aquí, que és una resistència, anem per aquí i veieu? Aquí és suport. Suport, resistència, es queden per aquí i resistència. I se'n van. Per tant, aquesta zona d'aquí ja l'hem retocat i m'agrada. Aquesta zona d'aquí, suport, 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 tal, resistència, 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 resistència. Aquí han tocat 2 o 3 vegades resistència i no han pogut. Per tant, la deixaré aquí. I ara què faríem? Doncs, un cop ja tenim identificat zones importants, no, me'n deixo una altra, perquè és que ja es veu, és un nen petit t'ho diria. Vale? Quina és l'altra important? Aquesta d'aquí. Aquí hi ha hagut moviment. Per tant, aquesta zona tampoc no me la puc deixar com a zona important. I la marcaria així. Per què així? Doncs perquè he agafat el moviment fins on han pogut amb força, hi ha hagut moviment, veieu? I després, on aquest no l'ha pogut sobrepassar. I que seria aquest punt. Aquí tenim, es pot allargar i tot, I de fet aquí també, si us fiqueu, suport, suport, trenquem, resistència, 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 passo, resistència, suport, suport, pum, un altre suport aquí, resistència. Per tant, aquest punt és important.
i te'l baixaré a l'últim, que és aquesta d'aquí. Vale? Ara sí que si ens apropem, diem, no se'ns escapa cap moviment fort, no? Podríem agafar aquest i baixar-lo una miqueta fins aquí? Sí, però quedaria allunyat d'això, i això és interessant. Podríem agafar aquest d'aquí i posar-lo aquí? Sí, però hi ha massa toque. No és tant com aquí, que aquí només hi ha 1, 2, 3, 4. Aquests dos m'agraden més aquests dos que aquesta d'aquí. I aquesta aquí li posaríem una menor. Com ho farem? Amb gràfic menor. Vale, ja ho tenim identificat. Veieu? És que no necessitem gaire més. Ara ens anem a gràfic de 15 minuts i anem a veure què fan aquí, perquè aquí els moviments ja són diferents. Vale? En gràfic de 15 minuts podem veure què hi ha. Doncs ara faríem aquí, per exemple, no cal que ens anem gaire més lluny, perquè ja hem analitzat amb una hora i estan per sobre. Per tant, ara aquí ja acotem i entrem més en detall al nostre preu. Què tenim aquí, en 15 minuts? Doncs veiem que tenim una zona aquí, això és un suport, i això és una resistència. Per tant, si us hi fixeu, quedaria així és la cosa. Suport aquí, resistència, el podríem posar pràcticament aquí. Això seria una altra resistència, trenquem, resistència, suport, intentem trencar però no. Aquí sí que trenquem, i què fan aquí? Pues se'l pategen una miqueta, per tant no m'agrada tant. Perquè aquesta zona sembla ser que no és tan bona, però aquesta potser sí. I aquesta ja sí que m'agrada, perquè estan més pròxims al nostre preu. I com us he dit, hem d'analitzar en la nostra zona. Com més a prop, millor. Per fer scalping, estic posant moltes zones i són per fer scalping. Vale? I aquí posarem importància menor, zona menor. Vale? Jo la diferencio així. Aquí tenim una zona menor, que la tenim, si us fixem, suport, resistència, trenca, resistència intento passar, no, resistència intento passar, passa suport, però trenco. Per tant, això seria una bona zona d'intentar arribar-hi. Sí? Vale. Aquesta m'agrada perquè aquesta zona seria la possible zona pròxima després de superar aquesta línia d'aquí. Què tenim en aquesta línia d'aquí? Pues una zona, però no és gaire interessant. Perquè la toca bastant, no? O sigui, és massa a prop per mi. O podríem posar, per exemple, és massa pròxima. De moment encara no l'analitzo aquesta zona, l'analitzaré més. Ara què tenim? Per sobre del nostre preu, quina és la següent zona? Pues es veu bastant clara, no? Trenco amb aquesta amb força i em quedo quiet aquí. Pues aquest quiet m'agrada. I quina és la zona interessant? Doncs per què? Per què? Tenim. Trenco, toco aquí. Gorrineixo la zona. Aquesta zona és una zona de subministre que agafen volum i després reaccionen a l'alça o l'amunt. Vale, doncs reaccionen a la baixa. Ok. Què toca aquí? Pues, si hi ha una gran pujada, es pararan una miqueta i tornaran pujant. Per tant, no és una zona molt important. Per això la poso menor, perquè sé que si jo estic fent scalping per aquí, aquesta zona serà una zona on es pararan. O possible zona que es pararan. Però aquí ja està agafant més importància, no tan guarrinengo, no? O sigui, no tan guarro en el sentit de... Quan estan fent això, aquí t'estan marejant, aquí no has d'operar, perquè t'estan marejant. Ens interessa això. Pum, fluència, no? I aquí ara sí, toquen, i ara això ja és una resistència. Aquí què tenim? Doncs toquen i ara això és un suport. Toquen, suport.
resistència. Per tant, aquesta zona, de fet, ja la baixaré. Ja no m'agrada mirar-la més cap allà, sinó ja la miraré a partir d'aquí. I què ha passat en aquesta zona? Doncs que la nova zona és aquesta. És que es podria dir que aquesta vela m'agrada però no. Per tant, la meva zona, aquesta zona nova, seria aquesta. L'he baixat més. Per què? Perquè m'agrada molt aquest punt. On està? Això, m'agrada aquest punt. Suport. I aquest punt d'aquí m'agrada molt, que és també resistència. I és el més pròxim que tenim. I si us fixeu, veníem, que havíem dit, aquest punt l'havíem pujat més, l'havíem posat per aquí, no? I al final l'hem acabat tocant, perquè l'hem actualitzat. No s'ha d'anclar, no perquè aquí fos aquell punt tan clau vol dir, no, perquè aquest punt clau ja ha sigut validat en diverses ocasions, aquí, per exemple, aquí també, per tant, ja no ens hem de fixar en aquest punt, ara ja ens hem de fixar en els nous punts, i els nous punts són aquests, no? Hem fet grans punts aquí, zones importants d'una hora, i on l'hem acotat més és l'últim, no? Doncs això, ja tenim aquestes zones. Fixem. Jo sempre fixo. Així no es mogui després. Què més tenim? Aquesta zona, farem menor. Ok. Quina altra és l'altra zona interessant? Què veieu aquí? No cal marxar més aquí perquè aquí ja no hi ha res. Per tant, ens quedem aquí. Què veiem aquí? Si estem aquí al preu, doncs una zona interessant serà aquesta d'aquí, no? Aquest mínim. I aquesta zona ja la posaré molt més fineta. I faríem un mínim, si és aquí, doncs, mira, posaré d'aquí, aquí. És més. És que no m'agrada. No m'agrada que estem tan apretats, aviam. Doncs que és suficient. Són molts punts, això, per fer scalping. Molts punts. Estem parlant de més de 100 punts. Està bé. És una bona zona. Al final. Per tant, aquesta seria la pròxima zona. Si tiréssim més cap aquí, veuríem com també aquesta zona ha reaccionat. Veus, s'han parat aquí també i han reaccionat. Les zones menors a mi m'agraden més fer les primetes, però bueno, després de 5 minuts ho farem. Aquestes menors de 5 minuts després les perfilem una miqueta, les definim més. Igual que la zona d'una hora, potser les toco en 5 minuts. Després d'aquí què tenim? Ja ens anem aquí. I què tenim aquí? De tot això, quina és la zona interessant? Doncs tenim aquí hi ha un gap, un punt aquí, un altre punt aquí, un altre punt aquí, otro punto aquí i un altre aquí, no? Queda clar quina és la zona, no? La zona és aquesta. Perquè això és un suport, això torna a ser suport, això, intent de suport, se'n va cap avall, resistència, torna a tocar resistència, però després passa a ser suport. Per tant, això és la nostra zona. Repeteixo, per fer scalping. Si no fem scalping, aquestes zones menors és que no ens interessen per res. Per tant, seria la nostra zona, la posaria a partir de... Mira, la posarem d'aquí a aquí, sobretot, que és l'últim. Veieu on l'anclo? L'anclo en l'últim, Jo no el poso, doncs. Podríem posar-lo així. Perquè aquí toca
no? Toca aquesta zona, aquí està tocant, aquí és resistència i aquí és suport. Podria posar-ho aquí? Sí, però és que se m'enganxa massa, no m'agrada. I d'aquí a aquí sí que hi ha molt moviment, hi ha molta diferència d'aquí a aquí. No vull que sigui tan ample. Per tant, la meva zona és aquesta. Llavors, podríem posar una altra? Sí. Jo posaria aquest d'aquí. Aquesta zona d'aquí, fins aquí, seria una altra zona. Estan molt apretats. Però és que ja m'està bé. Veieu? De fet... Sí, no, està bé. Podríem posar fins aquí. Vale. Això seria una altra possible zona. O per què? O sigui... Estan molt apretats, m'és igual, estem fent scalping. Si ens anem aquí... Quan estiguem operant, estarem operant en 5 minuts. On es mou el preu? Doncs es mou entre aquesta zona i aquesta. Ho veieu? Pum. Aquí, possiblement, jo faria... Si no haguéssim estat aquí, aquesta zona hagués estat aquí. No? La podríem posar aquí, també, aquesta zona. Però no la posarem aquí, perquè a mi m'agrada aquesta vela d'aquí. Aquesta vela m'agrada. Perquè aquí es para i agafa molt impuls. Però sí, t'haig de dir que això és una notícia. I les notícies no m'agraden com a tal. Per tant, si entrem aquí, on segurament que t'agafaria aquesta... És que no, per mi està ben agafada. Et podria dir això d'aquí, sí. Sí, perquè toquen, és una bona zona, no? I aquí també, però l'hem d'acotar més. Aquesta també seria una bona zona, però m'agrada això d'aquí. Perquè aquí toca, i aquí toca aquest. I aquí, si no, podríem dir, vale, doncs ens salvem aquí. Aquí dintre no ho farem. Però no ho farem. Vale, per tant, les nostres zones són aquestes. I has d'estar convençut d'això que dius. Dius, vale, i aquí per què no has posat una zona? No, perquè l'hem posat més cap endavant. Vale, aquí la tens. I aquí per què no has posat cap zona? No ho sé, perquè potser l'hem posat més endavant. No l'hem posat més endavant. Per tant, l'altra zona seria quan... Bueno, ja estem a 5 minuts, perdoneu. Estàvem a 15, no? Per tant, fins aquí hem acabat les zones. Després, quan entrem a 5 minuts, ho entrarem més. Però ara anirem a analitzar el més important, que és la línia dinàmica. Aquella línia que veieu meves que són diagonals, aquelles línies són les que a mi m'agraden més. Vale? Com les identifico? Les línies dinàmiques les identifico en un gràfic de 15 minuts, temporalitat de 15 minuts. I què busco? Doncs zones com aquestes d'aquí, com es mou això, zones que hi ha hagut un moviment fort, doncs anclar allà la zona. Vale? Però hem de fer que sigui una línia dinàmica, és a dir, que sigui suport, suport, resistència, resistència, o al revés. Vale? Per tant, buscarem una línia que vagi cap amunt. Què buscaríem? Doncs, per exemple, jo buscaria una d'aquí a aquí, però a mi m'agrada més a l'últim punt. Per tant, podríem buscar realment aquest d'aquí amb aquest d'aquí. Què passa aquí? Mira, de fet seria més maco. Seria això. Veieu aquí? Veieu aquí? I aquí? I aquí. Aquest punt, aquesta línia per mi estaria ben traçada així. I com puc saber que estigui ben traçada així? Perquè després l'agafo, faig copiar-pegar, i amb el mateix angle em serveix per identificar altres línies menors. Doncs miro i dic, uep, vale, doncs sí, m'agrada. Per què? Perquè això és suport, aquí resistència i aquí suport. Per tant, l'enclaré aquí.
Està bé. I dic, vale, i una tercera per si continua baixant cap on vaig. Doncs cap al final, no? I què ens servirà? Doncs mirem. Oh, carai! Clar, va a la perfecció d'aquí a aquí. Com és? Doncs que està ben analitzada, està ben enganxada ja només amb aquesta. I això són les confirmacions conforme aquesta línia està ben identificada. Podríem apretar-la més i dir, i aquí què passa si va cap aquí? Doncs veiem que aquí surt resistència, aquí és suport, aquí és resistència, aquí és suport. Això és una bona confirmació de que aquesta línia està ben traçada. Per mi, pel meu gust, o fins i tot aquí. No? Però les importants serien aquestes. Aquest és el meu secret. Perquè per mi això és vital. Vital, i ho veieu en els gràfics, no? I jo busco que el preu em vagi aquí. Si em va aquí haig de comprar. Haig de veure com reacciona aquí dintre. A la que ja em toca aquí i no passa, busco l'entrada cap amunt. Perquè són punts molt importants. Sí? Què farem? Doncs buscarem igual, però al revés. En 15 minuts, no? I què farem? Aquí busco això i ja directament els ulls se m'ha d'anar sol. Per exemple, a mi ja se me'n va sol, això és la pràctica. Puc traçar d'aquí, per exemple, vaig veient i com m'agrada això, no? Com ho veieu? Resistència, passo, suport, intent de suport, passo, resistència, passo, suport, però trenco. Resistència, doncs m'agrada molt, no? I més o menys té la mateixa inclinació, potser en té massa, en té més d'inclinació. Per tant, aquesta inclinació podria ser molt semblant a la d'aquí a aquí, no? Aquesta. Estic segur que aquest punt, que veieu aquí així també és bo. Perquè aquest, si faig així ui. Si faig així i faig així, estic segur que també em serveix per aquí. O per aquí. Veieu? Aquest punt d'aquí va clavat. Però bueno, nosaltres ja hem fet el d'abans. Sí? Per tant, aquest ja el tenim identificat. És que és aquest. Corroborem, anem a provar. Copiar, pegar. Què passa aquí? Perfecte, no? L'esteu veient? Suport. Resistència, la trenco, suport, trenco, resistència. Trenco, es queda paro una miqueta per aquí, però la trenco. Trenco resistència, suport, resistència, suport, jugo al Ramoneta, resistència, suport, ojo, resistència, per tant ja el tenim. I així serien les meves zones importants. Llavors podríem posar una tercera, a mi m'agrada posar-ne 3, per si ens fan moviments forts. I quina és l'altra per mi? Carai, si va clavat, no? Va clavat. Vale, doncs va clavat. Resistència, suport. Suport, resistència. Oh, resistència. I si el vull cotar perfecte, baixo el mil·límetre així mateix. Ja està. I ara ja ho tenim. Hòstia, al final se'n va, l'estona. Doncs aquí tindríem un primer anàlisi. Després ja ens aniríem a 5 minuts
estaríem en el pre-market, i en el pre-market què faríem? Pues si això fos pre-market, i aquí tinguéssim el preu i estem analitzant la nostra zona, marcaríem zones menors, que seria màxim, mínim, vinga, doncs està clar que això és una zona. Per què? Tenim aquí un suport, aquí ens actua com a suport, resistència, suport, suport, passos, resistència, passos, resistència, passos, resistència. L'anclem aquí. Sí? Vale. Tenim la nostra primera zona. Llavors, aquí no arriba, però tenim una zona menor. Mireu, o sigui, la grossa, la zona forta és aquesta d'aquí. I abans hem fet una menor aquí. I ara estem en 5 minuts. I en 5 minuts dius, hòstia, però si estaven molt apretades. Mira si estan apretades. No estan tan apretades. I ara aquí diríem, vale, si passen aquesta zona, quina és la pròxima? Doncs aquesta, no? Aquesta d'aquí. També podríem dir, vale, doncs podríem posar d'aquí, aquí és una altra zona menor. Sí o no? Però el que a mi m'agrada més d'aquesta zona de menor és que ja passa la nostra zona preferida, que és la tendència dinàmica. Per mi, el preu pot pujar, passa que s'atura aquí, puja, i aquí sí que trenca així. Aquest és el punt important. O puja per aquí, baixa aquí, puja, fa un fals, trenca, se'n va aquí, no pot, s'està aquí, passa cap aquí, i aquí buscaríem per anar cap amunt. És el que hem d'anar veient amb el price action després, que això és el que us ensenyo a l'operativa en si. Vale, què més? Aquesta seria una altra zona. I aquesta zona d'aquí la posaríem? No. Aquesta zona que només és això, i que aquí hi ha molt marrulleu, i aquí ja tenim una zona, de fet aquesta zona, que hem identificat aquí ja sí que començaríem a apretar les zones, no? I faríem, vale, doncs aquesta que ja estem aquí, amb gràfic de 5 minuts, la passaríem, jo què sé, aquí. Perquè aquí ja no m'agrada veure això tan gros, com per exemple aquesta d'aquí, que és una zona important, no?, que havíem dit. Passaríem aquí i diríem, on està la zona important aquí? Doncs aquesta, per mi, ja és això. I això és el que jo aniria tocant. Si tinc zones importants, diria, zona important és aquesta, en realitat, no? I diria, vale, doncs faria així i la zona important la passaria aquí. I l'aniria ajustant amb gràfic de 5 minuts a lo que em toca. Zona important aquesta està aquí, aquesta està perfecta. Faria així, vale. I què es faria? Vale, 5 minuts. Doncs zona molt important també que veig, de 5 minuts, és aquesta d'aquí. I així m'ho aniria marcant. Perquè aquí no teníem una zona important. Però crec que aquí n'hi havia una o no? Allà? És que no sé si he tocat... Perquè quan he tocat això... Ah, no. Vale. Sí, està bé. Ok. Está todo bien. Allà. Vale. Perfecte. Sí? I ja està. I aniríem fent així. I això seria una altra zona important que potser diríem, vale, doncs en vez de marcar-la així, també podem posar línies. I això és una línia. També. No? Aquí, què tenim? I a la baixa, com ho tenim? Bueno, la baixa sí que està molt lluny, per tant, això ho deixarem així, tal qual. Però podríem. O la zona important, també podríem dir, vale, aquesta zona important, en vez de passar-la aquí, la passarem aquí així, i jugaríem aquí, i potser la deixaríem aquí així. No? I aquesta, que és aquí així, de 5 minuts, està bé.
També hi ha una cosa que és interessant de dir de marcar el màxim i mínim de la sessió anterior. Per tant, aquí tenim aquest màxim i aquí tenim aquest mínim. I el mínim, evidentment, el posaríem en verd. I diferenciem el màxim amb el mínim. Aquestes dades són importants, el màxim i el mínim tenir-los marcats. Però ja està. I el gràfic com quedaria? Pues a un minut diries, uah, quin caos, perquè per mi això és caos, hi ha moltes línies, no? I això per operar, imagina't operar així, dius, és impossible. Però és que nosaltres operem així. I si acotem, operem així. Et dona sensació de caos? No. A mi no em dona gens sensació de caos. A mi em dona clar que per aquí no podem operar, perquè no hi ha res. I a la que arribi aquí sí, a la que arribi aquí ja ens podem preparar el gatillo. Però a la que arriba això, aquí, a la que arribem a aquesta zona o a aquesta zona, aquí sí que ja ens preparem perquè aquí anirem forts. Perquè ens agrada molt aquesta zona. A mi personalment m'agraden molt. Podria identificar aquestes zones en menor gràfic? Sí, però per mi no són tan importants com la de 15 minuts. De fet, veieu, a 5 minuts, aquesta línia d'aquí, aquesta línia d'aquí, la podríem identificar i posar-la, no que sé. Mira, tal com ha quedat, està bé? O veure i dir, vale, també la línia pot ser aquesta. I veieu? Com respecte, també. Però clar, això és 5 minuts. No és com 15. A 15 minuts es veu molt diferent. No? 15 minuts venim d'aquí. Hi ha moviments. Aquí ja, veus, aquesta d'aquí ja la traspassa massa. No m'agrada. M'agrada més aquesta, que és King, Token. I ja està. Aquesta és la meva manera d'analitzar. I si ens anem a un minut, imagina't si està brut. No està gens brut. És que, de fet, no m'agrada aquesta zona tan grossa a mi. Jo aquesta zona la tocaria. I m'aniria, pues, jo què sé, la posaria així. I d'aquí a aquí, segurament que afegiria una línia o una zona que podria dir, perquè estic a un minut ara. Però hi ha molt moviment aquí, és com quasi tota una sessió, però aquesta sessió, per exemple, és que és molt lletja aquesta sessió, no vaig enlloc. Hi ha molt marroneo, no? Però quin és l'altre punt important? Doncs podria ser aquest. No? Aquí tenim una línia interessant, que podria ser una línia de suport, resistència, suport, i que no poden. O aquesta d'aquí, i posar l'altre aquí. I hi ha gent que fa així, i després posen aquí així un altre, i després així un altre. Hòstia, creus que pots operar això? És impossible. Però impossible. La dicha esa que dicen menos es más, s'ha d'aplicar. I res, i fins aquí us deixo un àudio d'1 hora al final. No volia allargar-me tant, perdoneu, però crec que serà interessant per vosaltres. Espero que us hagi agradat i això ho podeu aplicar a qualsevol tipus d'instrument, ja sigui Nasdaq, a l'ES o, jo què sé, aquí tenim l'SPX, evidentment, l'S&P, el triple Q, això és perfil... Ja anirem parlant, i això és el VWAP. Ah, no, bueno, clar, m'he deixat, no? Després què faig? Per últim, l'únic indicador que deixo durant la sessió, que ja ho heu vist vosaltres moltes vegades, és el VWAP anclat. I el VWAP l'anclo, no, aquest,
Si aquí comencem a la sessió de les 12, no? O sigui, una sessió per mi comença a les 12, a les 12, doncs seria, doncs me'n vaig aquí, i el ViewUp el posaré aquí. I d'aquí em marco. I és el ViewUp de la sessió. I en base al ViewUp, ja ho heu vist que en Price Action també entrem bastant, no? I ja està, res més. I doncs així, fins aquí us deixo una hora de vídeo d'anàlisi, espero que us hagi agradat. Feu comentaris, si voleu que us analitzi algun instrument important, doncs també us el puc analitzar. Us aniré passant més anàlisis d'aquest tipus. Ja us aniré ensenyant més, no és l'únic que faré. Vale? Així que res, que acabeu de passar un bon diumenge. Demà és festa segons per aquí. A la zona de Catalunya és festa, és dilluns de Pasqua. Diverses comunitats d'Espanya també és festa, València diria, País Basc diria que també, però hi ha altres llocs que no, que operen. Bueno, operen, treballen. I als Estats Units és festa, no és festa, per tant demà és festa a Catalunya, però jo operaré. I res, i fins aquí. Que acabeu de passar un bon diumenge. Ciao, adeu.